Mou-te pels quiets amb Nexa Fundació. Doncs per mi la Fundació Nexa i visitar l'escola ha estat una experiència molt bonica perquè en els dies, o sigui en el temps d'avui en dia que tot és ràpid i tothom està hiperconnectat i tothom té pressa, tothom té feina, tothom té horaris, de cop entrar en un espai on es miren els nens, se'ls cuiden i se'ls ajuda d'aquesta manera és algo que em sembla que ens hauria d'ensenyar a tots a saber parar una mica i a mirar qui tenim al voltant i ajudar la gent que ho necessita, no? I en aquest sentit, visitar tota l'escola i com funciona ha estat preciós. I per altra banda veure els nens i veure els pares i veure el treball que es fa aquí, sobretot de conscienciar la gent, trobo que és un treball super necessari i molt emotiu. Per tant, espero que tothom participi en ajudar la Fundació perquè crec que és un treball que necessitem tots i sobretot una societat que vol mirar el futur per ser millor. És necessari ajudar-nos i és necessari compartir. I penso que la Fundació compleix aquests requisits al 100%. Jo ja tinc el calendari.